Aquest és un exercici de programació lineal, on hem de calcular els punts que fan la funció següent màxima i mínima en relació al conjunt de restriccions següent. Primer pas: dibuixar les respectives rectes. Això es fa convertint les inequacions en equacions. Seguidament, fem una taula de valors i amb els punts trobats podrem dibuixar totes les rectes. Marquem la regió solució tancada per les 4 rectes. Per trobar els punts d'intersecció entre les rectes, és a dir, els vèrtexs, ho fem a través de sistemes. En els vèrtexs A i D es corresponen amb els punts trobats anteriorment. És per això que només fem sistemes per trobar B i C. Els vèrtexs trobats A, B, C i D els substituïm a la funció objectiu donada anteriorment. Amb les solucions obtingudes, la més baixa serà la que fa mínima la funció i la més alta serà la que la faci màxima. En aquest cas, hi ha dos resultats iguals. Sempre que passi això, en el màxim o en el mínim, direm que la funció és màxima o mínima en el segment acotat per aquells dos vèrtexs. En aquesta activitat, la funció serà màxima en el segment CD i mínima en el punt A.